De Toni Moll. En Toni Moll, pensa que seria, li havia de regalar. I la lletra de l'escultor Rafael Grau. Moll. Rafael Moll. Rafael Moll. Salom Moll. Rafael Moll Grau. No, digue-ho, esperem, diu, conta bon això. Anava a classe. Anava a classe de Rafael, si som bons, aquí a Campoma. I ho feia perquè tenia una filla. Li cercava la filla. Ara fa el grau cercava la filla d'en Blai Cobel, del pintor. I la mare d'en Francisca, que sí. Francisca, que és el nostre, va dir, en Rafael el que cerca són pessetes per duros, perquè ella estava molt rica sí. I ell ja anava a la quebra. I anava a veure si faria, si canviaria de posició, oi? Sí, sí. És bona aquesta. Jo dic que llavors se van disgustar, no hi va tornar a posar. No per ser un home com això, si mateix tenia pipella, sí, tenia... No va anar gaire temps a classe. I va dir ser un altre... I va sortir en zona baixa, se passeig en son pare. Sí. Com a peu que és. S'anava a passejar i va fer una estona de feina.
Lanza en el costado izquierdo. Una pierna más corta que la otra. El pie izquierdo es el que recibe el clavo. Ahí hay un error. Mascro en vez de mascaró. Rubia. Hey.